Sant Jaume de Llierca canviarà el disseny i els usos del centre cívic per adaptar-lo a les necessitats actuals dels diferents col·lectius del municipi. Aquest dimecres va acollir l'acte de presentació del projecte de reforma i ampliació de l'edifici, la culminació del procés participatiu que van iniciar l'any passat. Prop de 300 veïns, tant joves com gent gran, han pogut dir-hi la seva per dibuixar com ha de ser aquest espai social en un futur. Ha de ser un centre social i un centre per tota la gent del poble, l'ha de pensar i dissenyar i voler doncs, la mateixa gent del poble amb les seves idees i amb les seves opinions, i estem realment molt contents perquè ens ha servit de molt i han hagut doncs, idees realment molt innovadores i molt maques. Actualment els avis del poble són els principals usuaris de l'espai. El projecte preveu ampliar les instal·lacions enderrocant l'actual local de la brigada i construint un nou edifici annexat al centre cívic. També es farà una remodelació integral que permeti obrir-lo a altres públics. Tindrà com dos espais. No volem que siguin diferenciats perquè entenem que ha de ser un únic edifici i que sigui doncs, obert a tothom, però sí que hi haurà una planta baixa que estarà enfocat més per la gent gran, més un espai més social de repòs i per la gent gran, i un espai de segona planta més diàfana per les entitats i per el jovent del poble. No? Està previst que a principis de l'any vinent comencin els treballs d'enderroc i que l'obra estigui acabada el 2020. El pressupost aproximat és de 300.000 euros.